El número 1 d'avui suporta fins a 10 hores d'ús i costa menys que una tassa de cafè premium. Top 5 cadires d'oficina professional. El número 5 és una opció assequible però robusta, amb un preu de 139 euros i una puntuació de 4.3 sobre 5. Les ressenyes subratllen el seu confort i la bona relació qualitat-preu. Alguns usuaris la consideren una cadira clàssica, però còmoda, amb un assento suau i una inclinació ajustable. Tot i que alguns comenten que el paspatller pot ser una mica curt per a persones altes, la majoria destaca la facilitat d'assemblatge i la durabilitat del material. Una bona elecció per a qui busca una cadira funcional sense gastar una fortuna. Pugem al lloc 4 i la cosa es posa interessant. Napskill Kitsuna B-2 ocupa el segon lloc, amb un preu de 167 euros i una puntuació de 4.5 sobre 5. És una de les més ben valorades. Els usuaris l'alaben per la seva base d'acer, pistó de gas de classe 4 i els coixins lumbar i cervical. Encara que algunes opinions es queixen de les bodes una mica dures i de la regulació de l'alçada, la majoria destaca la seva comoditat i durabilitat. En resum, la Kitsuna B-2 combina una estètica vibrant amb una ergonomia avançada que la fa ideal per a llargues sessions de treball. Aquest model ocupa el tercer lloc del rànquing, amb un preu de 137 euros i una puntuació de 4.4 sobre 5. Destaca per la seva comoditat i el muntatge fàcil. Les opinions elogien la seva gran superfície d'assentament, ideal per a postures de loto, i la robustesa del metall. Algunes crítiques apunten als reposapies, que podria ser més ajustable, però en general la gent es mostra molt satisfeta. Molt còmoda i elegant, robusta i fàcil d'ensamblar. En resum, el número 3 ofereix una relació qualitat-preu excel·lent per a qui busca una cadira versàtil sense complicacions. Si t'està agradant aquest top, no oblides subscriure't al canal i activar la campana per no perdre't cap revisió de productes imprescindibles. Cursor TC Center arriba com a quarta opció. Tot i que el preu no es publica, la seva puntuació de 4.2 sobre 5 i més d'un miler de ressenyes la situa com una candidata sòlida. Els usuaris l'aprecien per la seva comoditat i la seva estructura resistent, a més de la transpirabilitat del material. Alguns comenten la manca de manuals impresos, però el QR del paquet soluciona el problema. En conjunt, la Cursor TC 100 ofereix una bona qualitat-preu i una configuració d'armadures ajustables que la fan versàtil tant per a treballs com per a joc. A la descripció trobaràs enllaços directes a cada cadira i els codis de descompte exclusius. Fes clic i comprova les ofertes abans que s'esgotin. Finalment, el número 1, la millor cadira del rànquing, destaca per la seva ergonomia avançada i les seves múltiples funcions. Encara que el preu no es revela, la puntuació de 4.4 sobre 5 i més de 2.400 ressenyes la posicionen com la favorita. Els usuaris elogien el suport lumbar, el reposapiés integrat i la possibilitat de declinar el respatller fins a 135 graus. Algunes crítiques es centren en el soroll de les rodes i en el reposapiés que podria ser més robust, però en conjunt la cadira ofereix un equilibri excel·lent entre confort, estil i durabilitat. És la candidata perfecta per a llarga i jornades d'oficina o sessions intensives de gaming. Després d'analitzar les 5 opcions, veiem que la diferència clau resideix en la combinació d'ergonomia i preu. Xnet 1 destaca per les seves funcions premium, mentre que la Xnet 5 ofereix una solució assequible amb bons resultats. La Cursor TC 100 i la Napskill Kitsuna B-2 ocupen un mig de camí, equilibrant estil i funcionalitat. Finalment, el número 3 sorprèn amb la seva comoditat i facilitat d'assemblatge. Escull la que millor s'ajusti al teu pressupost i necessitats, i recorda que una bona cadira és una inversió en la teva salut i productivitat.